Doncs agrair d'entrada doncs, als organitzadors el fet d'aquesta invitació. Quan el degà de la Facultat de Teologia de Catalunya em va fer la proposta de, dir, de participar, em va fer il·lusió pel fet de compartir amb investigadors un tema tan complex com és el de les persones que han sigut víctimes d'algun tipus d'abús doncs, i sobretot d'abús sexual. En el fons és una de les línies de recerca que ens ha interessat força en el nostre grup, que és la relació entre abús sexual, patit a la infantesa i trastorn mental. Aquesta és una de les línies d'investigació que nosaltres tenim i vam pensar que podia ser molt interessant el fet de poder compartir experiències. El fet de que la nostra experiència sigui més en l'entorn de la família, abús sexual en l'entorn de la família, vam pensar que per això que deia la companya ara, no? Pel fet de la importància de la confiança que estableix entre l'abusador i la víctima, podríem fer analogies i ens podíem apropar doncs, en aquest tema d'avui. Tal com he organitzat la meva exposició, començaria, doncs, vaig fer una revisió sobre els documents bàsics de l'Església sobre el tema de protecció de menors, després, breument, l'abús i les seves conseqüències, hi ha altres companys que ja ho faran, l'atenció a la víctima, des de la perspectiva de què pot fer l'Església en aquest sentit, i unes breus conclusions. Començo, doncs, per aquest primer punt dels documents eclesiàstics bàsics sobre la protecció de menors. Això, bàsicament, ho he fet a través doncs, de la plana web del Vaticà, no? Del vaticà.uba, va. I allà hi ha una sèrie de documents que vaig anar revisant. El primer era aquest de la guia per comprendre els procediments fonamentals de la Congregació per la Doctrina de la Fe, quan es tracta d'acusacions d'abusos sexuals. En el fons es basa molt en aquest document que explicava de la companya del 2001, el Sacramentorum Sanctitatis Tutela, i que és una revisió del que havia vingut fins ara a partir del Codi del Dret Canònic de l'any 83. Aquesta Sacramentorum Sanctitatis Tutela, que el que fa és substituir el crimen sol·licitat i unís el 22, es basa fonamentalment en què ha de fer. Què han de fer els bisbes, els diocesans, què han de fer en un moment determinat en què apareix una acusació o una sospita doncs, d'un abús sexual per part d'algun membre de l'Església, sobretot per part de sacerdots. Són documents fonamentalment jurídics, que jo com a psiquiatre tampoc els puc, tampoc els conec tant, ni se'n va mica del meu interès, però sí que es veia molt clar, revisant aquests documents, l'interès per què fer en aquestes situacions, com actuar, les implicacions jurídiques que això comporta, quines coses no s'han de fer i la preocupació també, entre altres coses, per les falses denúncies. És una de les coses que preocupa en aquests àmbits i la presumpció d'innocència és un tema important en aquest sentit per aquestes revisions. El canvi ve a partir doncs, del 2015. Per exemple, el següent document que apareix és aquesta carta del Sant Pare als presidents de les conferències episcopals, i la vida, sobretot quan es crea la Pontifícia Comissió per a la Tutela de Menors, no? Que seria un canvi important. Per exemple, diu en aquesta carta, les famílies han de saber que l'Església no escatima cap esforç per protegir els seus fills i que les famílies tenen dret a dirigir-se a l'Església amb plena confiança perquè és una casa segura. Aquesta és la idea fonamental que es vol transmetre. I llavors la idea, aquesta en contra del que s'havia dit moltes vegades el tema de l'ocultació i de l'experiència d'ocultació, el desig d'evitar l'escàndol, diu el Sant Pare, no es pot acceptar perquè no hi ha absolutament lloc en el ministeri pels que abusen dels menors. Per tant, és un canvi, diríem, de criteri. Hi ha aquesta Santa Missa, la homilia que fa el Sant Pare també en aquesta Santa Missa en què hi ha víctimes d'abusos sexuals. És interessant també la lectura, sobretot pel canvi de llenguatge. Diu que el Sant Pare diu que davant de Déu i el seu poble expresso el meu dolor pels pecats i crímens greus, abusos sexuals comesos pel clergat contra vostès i demano humilment perdó. També demano perdó pels pecats d'omissió, que també és un punt important per part dels líders de l'Església, i de no haver donat una bona resposta, una resposta adequada a les denúncies d'abús presentats per les famílies i per aquells que van patir i que van ser víctimes de l'abús, i que això porta a un patiment addicional en aquells que havien sigut abusats i s'ha posat en perill a altres menors que estaven en situació de risc. Hi ha un reconeixement, en el fons, del que ha passat durant aquests anys.
Per un altre costat, la valentia que vostès i altres han mostrat en exposar la veritat com a servei d'amor, portant-se llum sobre la terrible oscuritat en la vida de l'Església. No hi ha lloc al Ministeri de l'Església per aquells que cometen aquests abusos i em comprometo a no tolerar el dany infligit a un menor per part de ningú. La idea és aquesta, s'ha de salvaguardar, fins i tot, aquesta forma que el caracteritza, la idea recorda el text de Mateu, de la pedra molí al mar. No? Si algú fa mal amb algun jove, no? Algú escandalitza amb algun nen, millor li valdria posar-se una pedra de molí i tirar-se al mar. Arriba doncs, en aquesta situació. Ell demana doncs, en els membres de la Pontifícia Comissió per la Protecció de Menors doncs, el fet de que es posin en marxa per veure com invertir el que ha passat fins a aquest moment. Demano ajuda perquè m'ajudin a assegurar que disposem de les millors polítiques i procediments de l'Església per la protecció de menors, perquè això no torni a passar. I finalment l'últim document és el del president de la Pontifícia Comissió per la Tutela de Menors, amb la qual a mi em sembla interessant aquest punt en el que diu que l'abús dels nens arrela i creix en un ambient de secretisme i ocultació. Aquest també és un altre aspecte molt important que la companya precisament doncs, parlava i recorda la importància doncs, de la transparència i la tolerància zero davant d'un fet d'aquestes característiques. El que s'observa, seguint una mica d'aquests últims documents, seria com es passa de la preocupació per l'escàndol i les seves conseqüències a la preocupació pels menors. Aquest és el gran canvi, per mi, que hi ha a partir doncs, de finals del 2014 a principis del 2015. Almenys en els documents. Una altra cosa és que hi haguessin, evidentment, iniciatives molt particulars sobre aquest tema. La presa de consciència de l'impacte de l'abús i les seves conseqüències, aquest és un tema doncs, que també apareix darrerament, i el coneixement de la patologia que sorgeix a llarg termini degut als abusos. A casa nostra, la Conferència Episcopal Espanyola desenvolupa aquest protocol d'actuació del tipus molt jurídic i molt cap a com enfrontar el litigi. Jo he vist poc en el tema de mediació i arbitratge, he vist molt poc revisant, però evidentment penso que és un dels temes claus en aquest tema. Eduard Ibáñez, president de Justícia i Pau de Barcelona, deia precisament aquest fenomen, el fenomen dels abusos, ens mostra l'urgència d'una revisió en profunditat dels mecanismes de protecció a la infància, avui absolutament desbordats i incapaços d'actuar a l'alçada de les agressions que pateixen arreu els infants. La idea aquesta de que la societat s'ha d'organitzar enfront d'això. Els anys 90 apareixen doncs, textos, revisions importants, aquesta era una d'elles, de Thomas Plant, que es pregunta el per què que hi ha darrere d'aquests abusos per part doncs, de religiosos. Clar, jo com a psiquiatre penso més en el trastorn, no? El trastorn de pedofília que en el DSM-5 i altres classificacions generals està força tipificat, el fet de persones que tenen aquesta dificultat i que cal veure com es pot intentar ajudar que això no passi. Un aspecte que jo volia també comentar ràpidament, perquè suposo que en altres taules això es comentarà, és les conseqüències de l'abús. Penso que en aquest article aparegut a l'Esquizofrenia Bulletin del 2012, és un estudi, un metanàlisi molt important, que el títol ja per si ja és bastant clau. Les adversitats en la infantesa augmenten el risc de psicosi. Psicosi entesa com un trastorn greu, segurament els trastorns més greus que pot patir una persona. En aquest estudi de Filippo Varese i col·laboradors, està en Open Access, es pot entrar, i a més la revista de Psicologia del Nen i Adolescent de la Fundació Orienta l'ha traduït al castellà i per tant es pot llegir força bé, en el qual arriba aquesta conclusió, la conclusió de com situacions d'adversitat, com per exemple, entre elles l'abús, doncs pot generar patologia molt greu. Un altre estudi, publicat per John Reed i col·laboradors, conclouen que l'abús sexual a la infantesa té relació amb un major nombre d'ingressos psiquiàtrics, una menor edat en el primer ingrés, així com un major risc de suïcidi. Aquest és l'altre gran tema en el qual aquests autors, organitzats per John Reed, conclouen que l'abús sexual sofert a la infantesa prediu millor el risc de suïcidi el diagnòstic de trastorn depressiu, que això és un fet que a mi em sembla molt important a tenir en compte per les conseqüències.
Un company del nostre grup de recerca, Mark Dargenfield, va presentar ara fa unes setmanes en un congrés organitzat per la New York University la idea del risc de psicosi davant de nanos que han patit un trauma transgeneracional. Revisant les dades del nostre Hospital de Dia d'Adolescents de Badalona, de la Fundació Vidal i Barraquer, un aspecte que ens cridava l'atenció era aquest, el fet de que d'una mostra de 182 adolescents amb dificultats i amb problemes, 95% havien patit algun tipus d'adversitat. Per tant, el fet de que les adversitats patides a la infantesa i el trastorn mental apareix una correlació clara, em sembla que és molt evident. D'aquestes, doncs, l'abús psicològic semblaria que és el més important, no? La negligència, i l'abús sexual es donava amb un 12%. Però dels adolescents que havien comès, que havien entrat amb algun tipus de problema, per exemple, per un atemptat, per un intent de suïcidi, l'abús sexual era el 39%. Per tant, diríem que aquesta troballa de John Ritt i col·laboradors apareix també en els adolescents que, per exemple, en un hospital de dia són atesos en un centre aquí a Catalunya. Un altre aspecte interessant també és que d'aquesta mostra de 182 adolescents que han sigut atesos a l'Hospital de Dia de Santa Coloma, doncs només s'havia detectat l'abús en un 22%. El 78% de nanos que havien patit algun tipus d'abús, normalment és un abús en l'àmbit familiar, no s'havia detectat en el sistema. Es detecta quan es comença a treballar amb ells. Aquesta idea de que costa molt per part de les persones abusades el poder-ho explicar, el poder-ne ser conscient, i sobretot la culpa, aquest sentiment de culpa de que si una persona de confiança ha abusat d'ells és que alguna cosa dolenta, alguna cosa han provocat. Aquest és un aspecte terrible que viuen aquestes persones i que cal poder-les treballar. L'abús sexual, doncs, correlaciona amb trastorns greus a l'adolescència, augmentant el risc de patir un trastorn psicòtic i augmentant el risc d'intent de suïcidi. L'atenció a les víctimes. Per exemple, el protocol d'actuació de la Conferència Episcopal el que diu és que si està en una situació de litigi, doncs a través dels advocats, intentar evitar la pressió sobre els menors i els familiars, acostar-se poc als menors i familiars. Aquest seria, jo crec, un dels problemes que tenim en aquests moments. I hauríem de pensar molt en aquest fenomen o aquesta idea de la mediació i l'arbitratge. Nosaltres pensem que la prevenció és l'eina més eficaç i que, per tant, la preparació al sacerdoci inclou l'exploració psicològica dels seminaristes o candidats i candidates a la vida religiosa. Des de l'any 64, per exemple, la Fundació Vidal i Barraquer ofereix aquest servei a l'Església de Catalunya, tant als bisbats com a les ordres religioses. El que nosaltres oferim és una exploració psicològica com una eina que permeti al propi candidat a la vida religiosa, al propi seminarista, conèixer les seves dificultats, conèixer els seus punts febles, prendre contacte amb les seves ansietats, les seves defenses i ajudar-lo en el procés de discerniment vocacional. Veritablement, doncs, val la pena que es plantegin, depèn de les seves dificultats, clar, les en tenim tots, però el fet de el que significa, doncs, ser sacerdot o ser religiós o ser religiosa, i pensem que treballar aquest aspecte preventivament pot ajudar a evitar que persones amb dificultats importants, doncs, entrin a formar part d'aquesta tasca, que és una tasca en general que genera moltes dificultats i que cal prendre-ho amb consciència. També creiem que és important apropar-se a la persona afectada, oferir ajuda psicològica, malgrat que, evidentment, si està en una situació de litigi, és molt difícil que l'afectat i la família puguin acceptar una ajuda oferta per la part demandada. Però existeixen equipaments especialitzats, institucions públiques i institucions concertades a la XUP, que també pertanyen a ordres religioses, per exemple, la Unitat Funcional d'Atenció als Abusos Sexuals a Menors, que és una unitat que funciona molt bé a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona, o, per exemple, doncs, els nostres centres d'atenció, doncs, el CESMIC de Santa Coloma, els hospitals de dia, com poden oferir aquest tipus d'ajuda. Per tant, per mi, com a conclusió, diríem, l'exploració psicològica com a eina de prevenció seria fonamental, pensem. La transparència i la tolerància zero, evitant l'obscurantisme i l'ocultació, seria un altre aspecte fonamental perquè la persona no sigui revictimitzada pel fet de tenir que
doncs, ocultar, parar i fer un que nosaltres en diem un trastorn per estrès posttraumàtic, no? D'això torni a aparèixer i torni a aparèixer. I finalment el suport a la víctima i a la seva família, que ens sembla, doncs, clau en aquest tipus de situacions. Si cas en el diàleg després ja podem comentar més. Moltes gràcies.